2 del 3. Va quiet, Ha d'estar quiet el castell aquí, Vinga, 2 de la torre. I damunt. Vinga, aquí ara. Carmen. Està perfecte, Podem fer silenci Vidal? Està perfecte el castell, Està molt quiet. Quiet. Nil, ves a poc, sisplau. Vinga aquí ara, no te paris. Vinga aquí ara. Va, rapideta, va. Vinga, Carmen.